Bon día, un día más, una entrevista más aquí a la BOTV, la veo que te veo. Y una vez iniciado ese descanso impuesto por nosotros mismos, por la organización de la campaña electoral, que ha sido bastante pues movida, comenzamos la nueva ronda de entrevistas con nuevos invitados, nuevas personas, todas interesantes. Sabéis que intentamos seleccionar solo las personas que realmente van a dar pues información o están trabajando para temas interesantes para nuestra ciudad. O sea, no tiene sentido entrevistar a gente por entrevistar. Queremos hacer también una ronda con personas nuevas, completamente nuevas, no nuevas en la ciudad, sino que son personas muy dinámicas, por cierto, toda la vida, pero que son nuevas en cargos, en este caso cargos municipales. La invitada de hoy es una persona conocida, precisamente mía, de muchísimos años. La conozco por ser una persona muy dinámica, no solamente en la parte laboral suya, sino también presidiendo pues en cofradías, ese homo que estaba metida ahí también. Pero con más, en más organizaciones, es una persona muy activa y bueno, y ha salido en estas últimas elecciones por el PSC, pero en fin, le han dado una quizá de las consellerías que a mí personalmente más me agrada, más me gusta, ¿no? Que una consellería que se pueden hacer muchísimas cosas, es la de relaciones humanas y relaciones con la universidad. Pero da la casualidad también que es la consellería que estamos trabajando tándem en un equipo cerrado, nuestra propia fundación, con esta consellería, que es la de preparar la gala cada año de los premios ONA Mediterránea. Por lo tanto, entre otras cosas más, y pues porque va a llevar, como siempre lleva esta consellería, las relaciones con todas las entidades, sabéis perfectamente que aquí la coordinadora ya, los últimos datos son 84 las entidades que ya están, ya forman parte, vamos a tener que tener una relación bastante estrecha, ¿no? Esta consellera y nosotros, ¿no? Como organizadores. No tiro más tiempo, porque si no me pegan bronca los guionistas, en María Payés. Hablo de Elvira Ferrando. Buenos días, Elvira. Bienvenido. Un placer a este estar. Plató. Un placer. Humilde, sencillo, de redes sociales y no comercial, etc. Y ya le paso la palabra a colaborador y amigo, siempre yo Payés, periodista, y que ahí está colaborando con nosotros. Y que te vaya bien la entrevista y bienvenida muchas, a todos. Muchas gracias. Un placer estar en la Veo que te veo y enhorabuena, porque sé que lo que estás haciendo es una labor muy importante. Muchas gracias. Gracias y enhorabuena por las zonas que los has organizado muy bien. Gracias. Te quedo con buenas manos. Gracias. Pues amb una persona tan amable com vostè és difícil de començar amb preguntes que puguin tenir un trasfons. Jo el que voldria primer de tot, senyora Ferrando, que ens expliqués. Jo em penso que vostè serà la cara amable de l'Ajuntament. I llavors, quines són les primeres sensacions que ha copsat de la gent, de la seva pròpia realitat, a la presa de posició que no fa gaire que ha tingut ocasió de fer? Josep Maria, bon dia en principi i gràcies per dir que seré la cara amable. No? Jo crec que seré una cara més de l'equip de govern de l'alcalde Ballesteros. Evidentment, tots tenen que tindre una cara amable i una cara de gestió. Jo m'ho prenc des d'aquest punt de vista. No? O sigui, la impressió que he copsat és que hi ha moltes ganes de treballar, que hi ha molta il·lusió, que hi ha molts projectes i sobretot que hi ha lideratge, no?, amb el que és l'alcalde, i aquí estic per tirar endavant, no per ser la cara amable, sinó per ser la cara com els altres companys, que puguin ajudar, que puguin contribuir, que puguin sumar, simplement. El que passa és que per les responsabilitats que se li han atorgat, probablement aquesta part de la seva personalitat li anirà bé, encaixa bé, diguem-ne. És possible, no ho sé, sí, suposo que sí. A mi la veritat és que la Conselleria de Relacions Ciutadanes i Universitats, la veritat és una regidoria que sincerament m'omple de goig, perquè em dona ocasió de poder tindre contacte amb les associacions, bueno, una miqueta amb el tema en què jo estava molt involucrada en la ciutat, no? Perquè jo vinc del món d'empresa, però també del món associatiu, en la qual cosa que hagi tingut l'oportunitat de poder portar relacions ciutadanes per mi és un goig i evidentment crec que disfrutaré treballant per la ciutat i intentaré fer-ho el millor possible. Sí, perquè déu-n'hi-do, les atribucions que dintre del Cartit Pas Municipal se li atribueixen, relació amb moviments associatius, registre d'entitats ciutadanes, universitats, relacions i comerç. Sí. Probablement aquesta serà la part
pot ser apassionant, per exemple, en temes de fira, la competència, equipaments comercials, el tema dels horaris comercials, que fins i tot seran de la seva incumbència, però també dels mercats. Sí, sí, sí. Pues, vostè ho ha dit. La veritat és que portar comerç és un repte que m'il·lusiona, perquè comerç, també vinc de la vessant comercial, ho sabeu, del món empresarial, i penso que hi ha moltes coses que es poden, estan ben portades, però és que es poden, que ho aportem al nostre granet de sorra, no? Jo penso que ho puc aportar al meu granet de sorra. Hi ha coses il·lusionants i importantíssimes, com és, i molt bé ja ha dit vostè, el tema del mercat, que està enfilat, i jo sóc bàsicament positiva, i crec que quedarà no bé, sinó molt bé. Sap que aquest tema és una assignatura pendent des de fa molts anys. Sí, ho sé, evidentment. Seria absurd dir que no és una assignatura pendent i que no és una assignatura que preocupa la ciutat. Però jo, des del meu punt de vista, jo dic, abans ho hem parlat, ho dic des del punt de vista de creença personal, crec que és un tema que està tocant el seu final, crec que és un tema que quedarà molt bé, és un, bueno, és la fita que tinc jo personal i a l'equip de govern, evidentment no jo i tots els anteriors companys, així també ha estat. Crec que podrem fer-ho bé, que quedarà una zona molt maca i que passats uns mesos veurem el resultat i tota Tarragona i tots els tarragonins i tarragonines i la ciutat sencera podrà gaudir d'una zona de mercat digna, com ens mereixem i per fi acabada, no? El que passa que és difícil de posar-hi una data, potser encara? Home, és difícil posar-hi una data, però tampoc tan complicat, eh? Parlem d'un any, de sis mesos? Jo parlaria de... Si dic una data aquí en aquest programa, després m'enxampareu, que es diu en català, no? És que... És, no... Però sí, sí, és evidentment. És inevitable que se li faci aquesta pregunta. Jo estic acostumada a posar en fites i amb l'alcalde, de més, també és un home que... És que vostè, pel seu currículum, queda molt clar que treballa per objectius. Sí, sí, jo... Si vostè, jo... suposo que s'ha marcat un objectiu... La fita de sis mesos podríem dir que està més o menys, però sisplau, no ho prengueu a peu de lletra, perquè no depèn només de que nosaltres ho desitgem, sinó que hi ha moltes. Però, evidentment, al voltant, el que és la zona de fora, la al fora voltant de Nadal es pot dir que... Bueno, donem-hi aquest marge. Per a mi, en principi, el que... La fita primera seria que la zona dels voltants, Governador González, Reding i Colón, quedés urbanitzada aviat, perquè de fet queda no res, si passeu per allà veureu que està quasi bé transitable, quedarà una zona molt bonica, ja ho dic perquè he vist els plànols, estem treballant, a més és això, quedarà, abans ho parlàvem, una zona realment agradable per passejar, els comerciants han estat patint una mica i ja veureu com realment el resultat final serà del gust de tots. Tornem a la part, perquè aquesta és la que en un principi probablement interessi més, però la que té menys projecció des del punt de vista de l'Ajuntament respecte a la ciutadania, perquè bueno, jo penso que el tema de les entitats crec que és molt important, almenys des del punt de vista nostre com a la veu de televisió. Quina creu ha de ser la relació de l'Ajuntament amb les entitats? De quina manera es pot plantejar que l'Ajuntament estigui molt més a prop a la ciutadania? Ho és a través de les entitats? És com una mena de transmissor de la informació? O ells també han de portar? Quines sensacions creu que, que té vostè i que s'hauria de tenir en aquest sentit? No? Jo, Josep Maria, per què parlàvem abans, ja coneixia el tema de les relacions ciutadanes perquè també estic molt a prop del tema associatiu. La clau és comunicació i diàleg i obertura, i jo crec que ha estat fins ara, jo crec que ha estat, i sempre es pot millorar, i amb això estic, no? En que es pugui millorar aquesta relació, però que és fluida, i de fet que porto gairebé 20 dies allí i la gent està atapeïda de gent i d'associacions que volen enraonar amb nosaltres simplement per conèixer-nos, per oferir projectes. Ara parlàvem aquí de quedar. Vull dir, això és fantàstic. És fantàstic veure que el ciutadà se vol aproximar a nosaltres, que al final som ciutat, tots fem ciutats, no? Al final el que estàs és gestionant l'Ajuntament, però estàs aportant pues, això, l'ajuda que puguis donar a través del món associatiu o món de relacions ciutadanes. Em dius... Quina sensació tinc? Jo la tinc molt positiva. Penso que estem treballant conjuntament, però sempre i oberts a fer coses noves, a que les associacions puguin aportar idees, a escoltar, a intentar gestionar i a fer ciutat. L'ajudarà el fet de que vostè no té cotilles de tipus polític, diguem-ne, que les porti de... No voldria dir que no té una ideologia, perquè tothom la tenim.
però a l'hora de transmetre's una imatge de l'Ajuntament com a entitat, com a la gran entitat de la ciutat, no, li serà molt més senzill que no pas portar, per exemple, un component més aviat, diguem-ne, polític al darrere, entès com a polític, la vella política. Vostè forma part de la nova política, de la manera nova de transmetre coneixement i proximitat i empatia en el cas de la ciutadania? A veure, jo... Els clichés no m'agraden. Nova política, vella política, amb tot el respecte, no l'entenc d'aquesta manera. Si no, no estaria aquí. Jo entenc que hi ha una manera de fer, que és intentar ajudar. Els polítics no són res més que persones que estimen, entenc jo, a la ciutat i que estan treballant per la ciutat. Si jo em considerés part de la nova política o de la vella política, no estaria fent bé la meva feina, no seria honesta amb el que jo en principi estava parlant aquest matí que vull fer, que és treballar per la ciutat sense clichés, sense estereotips, és a dir, pues, amb aquella experiència que parlaven, que gairebé tots els tarragonins i tarragonines tenien que ser durant la seva vida, pues, durant 2-3 anys, polítics, entre cometes, perquè sapiguessin el que és gestionar la pròpia ciutat, conèixer-la des de dins, no quedar sense fora. Aquesta és la meva opinió. No és el mateix la queixa gratuïta que la fonamentada amb el coneixement de la realitat. No? I torno a repetir, a mi no m'agraden els clichés de parlàvem de blanc, negre, vermell, groc, no. Al final, treballem per la ciutat, som persones, tots tenim el mateix repte, tenim una fita comú, que és que Tarragona tiri endavant, que millori, està molt bé, tenim una ciutat meravellosa, que ens traiem els complexes, parlàvem abans, tenim que estar il·lusionats, ser positius, treure's els complexes, que es pot millorar, clar que sí, faltaria més, però és que amb tot el que hi ha al voltant, si no fossin positius, el que tenim que fer és pensar que tenim una ciutat meravellosa, que podem millorar, que tenim projectes en 2-3 anys meravellosos, entre ells, doncs, ara mateix, el que m'afecta a mi amb el tema del mercat, Tarragona 2017, tenim un turisme fantàstic, patrimoni, doncs jo crec que el que tenim que fer és sumar tot això, creure'ns-ho, sobretot creure'ns-ho, igual que l'empresa, parlàvem abans, ja que creure-s'ho i tirar-ho endavant, entre tots, perquè tots som Tarragona. Doncs jo espero tenir ocasió de tornar-ne a parlar amb vostè d'aquest tema, d'aquest i d'altres temes, o del decurs de la seva experiència política, en el temps, en l'esdevenidor, però deixi'm per acabar fer-li la pregunta que la veig completament imprescindible, ja que vostè ve del món de l'empresa, del món de l'assegurança. S'ha fet una assegurança de risc per això d'entrar a la política? Jo l'assegurança que tinc simplement és sempre dic que al final la millor assegurança que té un és fer allò que vol fer en cada moment, fer-ho en coherència i amb honestedat. Aquesta és la meva assegurança que tinc. I és barata, tampoc val molt car. Doncs que la pòlissa li sigui molt portable i agrairem tenir ocasió de tornar-la a parlar. Com vosaltres vulgueu, ha estat un plaer estar amb vosaltres i enhorabona per tot el que feu. Moltes gràcies. Gràcies, Josep.